Benvinguts a una altra tertúlia de Semifusa. Aquest cop parlarem de cinema i música. Què seria el cinema sense música? La música li dona forma, li dona sentiment, i per això tenim a dos convidats. En primer lloc, a l'Agustí Bosom, que ha sigut músic de bus, ara està presentant el seu projecte Arbre i ha dedicat a fer-se a posar música en directe a cinema, no? Sí, diferents pel·lícules com Crystal, Frau Immun, Tetsuo i L'Infierno. No? L'infierno, sí, és que totes són molt estranyes, sí, els noms. Molt bé, benvingut a Semifusa. Gràcies, Xavi. I per altra banda tenim el Gonçal Perales, compositor musical i tècnic de producció de sèries de televisió, vídeos educatius de Disney Channel, EWTN, documentals de televisió espanyola, TV3, Canal Arte, de Movistar TV, i també director del programa Sons de Trac i Sons de Mascota a Sants 3 Ràdio. A part d'això, té tot el seu projecte musical de Gonçal, que ha tret diferents discs, entre ells Suite de Suites, que és l'últim que has tret, no? Sí, exactament. Doncs benvingut. Gràcies. Molt bé, doncs la primera pregunta que us volia fer, la música té moltes funcions, no? Dintre del cinema, ambientar-ho dintre una època, ambientar un estil, no? Què seria la música de terror, abans ho parlàvem, no? Què seria la música de terror sense les pel·lícules, no? En què us quedeu vosaltres més d'aquest aspecte? De la part ambiental, el donar-li acció a l'escena, no? Perquè les primeres pel·lícules de cinema mut, sobretot, no? Sí. Tenien una música molt concreta quan era una escena divertida, no? O una escena més trista, no? Bueno, ara has parlat del cinema mut, que sobretot hem de tenir en compte que en aquella època no es feia una música específica, sinó que era funcional en el sentit de que depèn de la sala del cinema hi havia un pianista que tocava una mica, suposo, com el que has preparat a vegades tu. Sí, bueno, en el fons la meva idea sempre és tergiversar això, però precisament sí, perquè el normal, no, que tenim al cap és que, hòstia, que la música ha de ser narrativa, no? Que ha d'acompanyar la història, no? Llavors jo em permeto trencar-ho, però precisament per poder crear ambients diferents. Però sí que és cert que qualsevol pel·li, si li treus, abans xerràvem, no? Si una pel·lícula li treus el so, ja hem dit full i música, no? Llavors funciona sola o no funciona? Clar, vull dir que ja és molt diferent, no? No sé, el llenguatge canvia. Per exemple, aquí tenim cartells de Regreso al Futuro, no? El Regreso al Futuro, per exemple, és una de les pel·lícules que més fan servir la música, la fan servir per ambientar l'època que estem, tot i que s'ocorre molt amb el tema decoracions, no? Però clar, a l'època que estan, també amb cada situació que està passant, no? I són pel·lícules que, com també Tiburon, no? Tiburon, que seria Tiburon sense aquella música que només sentir la música tots tenim al cap el psicosis. Bueno, són tres exemples forts, no? Vull dir, aquest és l'Alan Silvestri, i després que comparteix protagonisme amb les cançons que li donen el sentit temporal, mai millor dit, amb les cançons del Chuck Berry, etc. Però clar, és una música que és simfònica, igual que a Tiburon amb el John Williams, i són músiques que sí que expliquen molt, és a dir, no és una qüestió de què passaria sense, sinó que no existiria directament, perquè per exemple John Williams amb el Tauró, que va ser el seu primer Oscar com a compositor, fa una cosa molt interessant, que és que amb la seva música, sense veure el Tauró, saps que està el Tauró ja, no? I això no ho podries explicar d'una altra manera. Sense la part de música allà, o sigui, em sembla que surt molt poc realment en tot el matí.